mover los pies. Said. 1, 2, 3, pica pares. Uf! M'agrada molt jugar a aquest joc. És el joc tradicional de l'Àfrica. Ai, parlant d'Àfrica, la següent tasca que va fer sobre la població de l'escola. Aquí a l'escola hi ha molts alumnes que tenen diverses nacionalitats. Hem demanat a l'administrativa del centre, la Rosa, el llistat d'alumnat que hi ha a cada classe per fer un gràfic de població. La nostra escola té uns 301 alumnes. 178 nens, 123 nenes. Mireu quina piràmide de població. Els blaus són els nens i el taronja són les nenes. És una passada! No m'imaginava que fossin tants. 190 alumnes nacionalitat espanyola i 111 d'altres països. Del Marroc, Romania, Itàlia, Ghana, Venezuela, Costa d'Ivori, Algèria, Espanya, Nigèria, Colòmbia, República Dominicana, Ucraïna, Xina, Camerún, Senegal, Brasil. Crec que no hem de xocar. La nostra escola és molt rica culturalment. I tant! Jo sempre dic en calor, Místina! Atxuf! Místina! Mira què pensem. Ple! Que divertit que fa! Una dansa, sempre està fent bromes ballant. I et trobes a faltar? La veritat és que sí, bastant. I la ciutat i el menja molt. És que no t'hi trobes bé aquí? Sí, aquí estic molt bé. M'agrada un vist, l'escola, tots els amics que veig. He après català molt ràpid. Jo és que sempre he estat aquí. He nascut aquí i he viatjat al país dels meus pares. Pot ser que quan sigui gran m'agradaria conèixer. Els pares a casa m'expliquen històries i costums i fem festes que aquí no fan i també celebren els d'aquí. Recordeu quan érem petits que a l'escola vam fer un treball sobre diferents cultures i van venir les famílies i van compartir experiències i menjar típic? És veritat! La teva mare va portar un terreno de pa amb tomàtec i la de Mohamed un pastisset boníssim. Molt dolços! Podem tornar a fer activitats així? Deuen ser molt divertides. La veritat és que sí. Ens vam passar genial i vam aprendre moltes altres cultures. Aquest any també hem fet una activitat molt intensa sobre diferents llengües. És veritat, vam celebrar l'any Ramon Llull. Ja fa 700 anys de la seva mort. Era un filòsof i escriptor català que va deixar Mallorca i va viatjar per tot el Mediterrani explicant les seves teories. Entre tots vam confeccionar el mural de les llengües i amb l'ajuda de les famílies que parlen diferents idiomes. En català, romanès, anglès, rus, portuguès, castellà i francès. I jo vaig portar la traducció en àrab i en ucraniès. Déu-n'hi-do, quanta diversitat, quant treball, són fantàstics. Què et passa? Que veig traient fum. Ahir va ploure i el pati dels petits està inundat. Ara no podran sortir a jugar. Doncs sí, és una llàstima, pobrets. Podríem pensar si podem fer alguna cosa.
pati dels petits forma part de l'escola, podríem enviar una carta a l'alcalde a veure si ens pot ajudar. Hem de vetllar per la nostra escola. Tota la raó, el no ja el tenim. A més, no ens poden quedar amb els braços creuats. Hem de fer alguna cosa. Som-hi! Comencem! Senyor alcalde, Posa coma. gràcies. Som una colla d'alumnes de 5è de l'escola Joan Maragall de la Bordeta. Després de molts dies de sequera, aquesta nit ha plogut una mica i estem contents. Dona, tinc una idea. Però en arribar a l'escola hem vist el pati dels pàrvuls inundat. Això vol dir que els més petits no hi podran sortir a jugar en un temps. Jo tinc una altra idea. Per aquest motiu, Posa coma. hem fet fotografies per mostrar com està el pati i per demanar un cop més que pugueu solucionar el drenatge del terra del pati. Jo tinc una idea. A més, també volem demanar altres millores. Dona, com per exemple, forrar les barbes metàl·liques del porxo, que tenen angles rectes. Jo tinc una altra. Treure arrels que fan caure els nens quan corren. Quantes idees! Deixa'm, que tinc una altra. Pintar les parets de fora. Ja està, ens despedim. Sí. Esperem la vostra resposta i el vostre ajut per tenir una escola més bonica i neta que es doni ganes de mirar i entrar. Cordialment, l'alumnat de 5è. Postdata. Nosaltres estimem molt la nostra escola. Voleu saber què va passar després d'aquesta carta? Nois, no us creureu el que ha passat. Què? L'alcalde ens ha contestat a la carta que li vam enviar. De veritat? Sí, cadascú té la seva. Javier? Anem a llegir-la a veure què ens diu? Benvolgudes i benvolguts alumnes de 5è de l'escola Joan Maragall. En primer lloc, us voldria dir que tenim una escola molt bonica, que fa una molt bona tasca educativa. Estic del tot segur que tots vosaltres treballeu amb molt d'esforç. Estic del tot segur que tots vosaltres treballeu amb molt d'esforç per ser cada dia millors, per aprendre molt, amb il·lusió, per conviure, viure plegats amb els vostres companyes i companys, amigues i amics, i les vostres famílies. La vostra escola porta el nom de Joan Maragall, un cèlebre poeta i escriptor català, amb més de 90 anys al barri de la Bordeta, un barri actiu i dinàmic, i amb moltes activitats culturals i esportives. És per tots nosaltres un orgull i una satisfacció molt gran que Lleida
tinguin una escola com la vostra i un barri com la Bordeta. Els més petits de la vostra escola, els nens i nenes d'infantil, tenen el seu pati. Teniu tota la raó que cal cuidar i mantenir-lo perquè tots s'hi puguin jugar i sigui un espai on tothom s'hi trobi molt bé. Arran de les pluges, l'equip de manteniment de l'Ajuntament va venir a la vostra escola i es van netejar els embornals per tal que l'aigua dreni i no es quedi entollada. També us vull dir que estem treballant per fer les millores que em demaneu. Us vull desitjar un molt bon curs i una molt bona feina. I us vull demanar que sempre estigueu agraïts als vostres mestres, que cada dia us ensenyen a ser millors persones. Nosaltres vetllarem per la vostra escola. Una salutació a totes i a tots, Àngel, Ros i Domingo. Quina alegria!